Fa uns dies es va inaugurar al Museu d'Arder de Banyoles l'exposició A través de les pesqueres, l'exposició que no es va dur a terme. Es tracta d'una mostra en què hi han treballat diverses persones. De fet, de comissaris doncs, ja n'hi tenim quatre, en Marc Riera, l'Antoni Bramon i en Pau Cerquella i la Carmen Torres de l'estudi Cerquella Torres, que són els dos comissaris que ens acompanyen avui. Evidentment, no podíem posar tanta gent a l'estudi i han vingut doncs, en representació del comissariat de l'exposició. També hi ha participat pel que fa doncs, el disseny i l'aspecte més visual i més gràfic, l'estudi en sèrio. Parlarem una mica d'aquesta exposició, del que vol aconseguir, del seu contingut i d'on parteix aquesta mostra, com dèiem, en Pau Cerquella i amb la Carmen Torres. Pau, Carmen, moltíssimes gràcies, benvinguts. A vosaltres. Primer de tot, preguntar-vos, ja fa uns dies que tenim l'exposició en marxa, tenint en compte que és una exposició sobre un element tan singular, tan propi de Banyoles i tan estimat per la gent. Com han anat aquests primers dies? Us han arribat ja primers comentaris, primeres opinions de l'exposició? Doncs, bueno, aquests dies han estat com molt actius perquè, bàsicament, com coincidíem per festes, per Sant Martirià, hi ha hagut molt de tragí, no?, pel museu. Ens comentaven que normalment passen com unes 500 persones al dia. I realment nosaltres hi anem passant i a més tenim l'estudi al costat i tots aquests dies pues, estava ple tota l'estona. Una mica m'està ple i tot, no? En realitat és una exposició com que poder val més la pena veure-la amb calma, una mica tranquil·lament, tant per poder apreciar la documentació com per la part audiovisual, gaudir-la d'una manera tranquil·la, no? De fet, jo crec que hi ha hagut ja alguns que ens han comentat que han repetit i que han anat més d'una vegada, perquè hi ha la part d'aquesta audiovisual, que és una part llarga, i per tant també l'interessant de l'exposició és que segurament cada vegada que hi vas pots enganxar diferents moments de l'exposició, del vídeo que hi ha al final, no? Per tant, és interessant que puguis, diguéssim, veure l'exposició d'una forma diferent cada vegada que t'hi apropes. Sí, i és una exposició que, bueno, és d'entrada lliure i està a la planta baixa al Museu d'Arder, amb la qual és de fàcil accés, no? És com, bueno, com molt fàcil, estarà 5 mesos, amb la qual, bueno, pues, està oberta perquè s'hi pugui anar freqüentant durant aquest temps. Evidentment, suposo que l'objectiu és molt obvi, no? Posar en valor i donar a conèixer doncs, aquest element patrimonial tan singular que tenim a la nostra ciutat. Exacte, o sigui, les pesqueres són uns elements que defineixen el que és el paisatge de l'Estany. De fet, amb molta de la gent amb la qual hem estat treballant aquests dies, a les quals hem fet participar, hem col·laborat amb l'exposició, ha sortit el comentari aquest de l'Estany sense les pesqueres és una bassa. No? I de fet, això diguéssim és una de les coses que surten en la pròpia audiovisual de l'exposició. Per tant, les pesqueres, no només com a arquitectura, que també, que és tota la història, diguéssim, surt explicada en la pròpia exposició i també en el llibre d'en Noni, que crec que després en parlarem, però també entendre que les pesqueres no és només arquitectura, sinó que és paisatge, i a la vegada també és memòria, no? O sigui, tots aquests elements que l'acaben conformant com una arquitectura que tenim molt present i que la tenim com molt interioritzada, val la pena reivindicar-la perquè moltes vegades, pel sol fet de que ja ho tenim allà, no ens hi fixem prou, no? I posar-li l'accent a sobre, veure els plànols de com s'han dibuixat, veure com són interiorment, doncs de cop i volta la gent els coneix d'una manera diferent que fa que se'ls puguin estimar segurament més, no? Aquesta és una exposició que, evidentment, ara em feia referència, veu del treball exhaustiu que durant molts anys va fer en Noni Moner i que llavors doncs, va quedar doncs, bona part d'aquest treball plasmat en el llibre sobre les pesqueres. Això és evident. Però d'on surt, més enllà d'on es nodreix l'exposició i bona part del contingut, d'on surt la idea de fer una exposició sobre les pesqueres? Jo crec que això és bàsicament des de Cultura de l'Ajuntament tenen tot un seguit d'actuacions que volen dur a terme, que tal com explica en Cuenca, Miquel Cuenca, el primer de les actuacions era el fet de treure aquest llibre que ja se sabia des de feia molt temps que no n'hi estava preparant, per tant va sortir el llibre, després hi havia l'exposició, després es comença també ja a preparar, que està de fet dintre de les activitats paral·leles de l'exposició, una ruta per les pròpies pesqueres. Per tant, jo crec que l'Ajuntament té una agenda
amb tot un seguit d'activitats per reivindicar aquest patrimoni. No? Per tant, l'exposició s'emmarca dintre d'aquest context. Ja que parlàvem de Noni, evidentment el títol ja és bastant indicatiu, perquè una part del títol ens està dient l'exposició que no es va dur a terme. En Noni en el seu llibre ho explica, que en el seu moment doncs, hi va haver la intenció de fer una exposició sobre les pesqueres, però que al final va quedar damunt la taula. El que fa aquesta exposició és precisament aprofitar tot aquell material que estava preparat per aquesta exposició, que al final no es va fer, i ara sí doncs, s'exhibeix aquest material al Museu d'Arder. Sí, correcte. Era una exposició que es va començar a pensar als anys 80 pel Col·legi d'Arquitectes i mai es va arribar a terme, i tots aquells plànols preciosos que es feien amb unes làmines de poliuretà van quedar com en arxiu, i sí que es van fer servir després en petit pel llibre, no? Totes les reproduccions d'aquests dibuixos apareixen al llibre aquest d'en Noni. Però clar, no és el mateix veure-ho amb una reproducció en petit que veure aquells originals, i a més recabar com tota la informació que, bueno, ensenyar part de la informació, no? Hi ha croquis, hi ha apunts, no? Targetons explicant pues, diferents propietaris que han anat tenint les pesqueres, hi ha imatges, fotografies, diferent documentació que, bueno, que estava en arxiu i que ara tenim l'oportunitat d'ensenyar-la, no? Sí, molta de la documentació és inèdita, o sigui, no s'ha ensenyat mai. I sí que, diguéssim, lo interessant d'aquesta primera part de l'exposició era posar sobre la taula tot aquest material que molt d'ell ja va estar, diguéssim, pensat, com està explicant la Carmen, com a element expositiu, o sigui, aquestes làmines ja estaven realment preparades per ser dintre de la pròpia exposició, però després hi ha tot aquest material que era com el material en brut per produir aquests elements per exposar, que estava arxivat molt meticulosament, diguéssim, pesquera per pesquera, tema per tema, en l'arxiu d'en Noni, i que per la seva rellevància, per la seva, diguéssim, qualitat, hem cregut molt interessant també posar-lo sobre la taula i acompanyar, diguéssim, aquests elements que eren més propis per la pròpia exposició, no? Per tant, és interessant veure això, no? Com aquests elements en brut que tenen també fins i tot més la pròpia mà de l'arquitecte dibuixant, no? Ja no és tant la mà amb el ròtring i amb l'escalímetre, sinó que és ja una escultura que fa que els dibuixos que hi ha siguin com super bonics de veure. Suposo que de material en Noni en tenia molt de recopilat. No sé si ha sigut difícil fer la tria de veure ja amb quin d'aquest material anava a l'exposició i quin no, perquè hi devia haver molt on te triar. Sí, de fet, no tot el material s'exposa, òbviament, i tampoc és una reproducció de com el Noni havia pensat que l'exposició havia de ser, no? Vull dir, perquè la seva exposició s'emplaçava als anys 80, van passar moltes coses en aquesta època, no? I llavors hem cregut com que era més adient com fer una selecció dels documents més rellevants, i entenem que el contingut de tota la informació de les pesqueres està al llibre, és a dir, que si algú vol saber-ho tot sobre les pesqueres, el que ha de fer és llegir-se en llibre en Jeroni Moner. En cap moment hi havia ni una voluntat de fer una exposició a partir del llibre, ni de fer una exposició genèrica sobre les pesqueres, no? Perquè el que sempre diem és que l'exposició de les pesqueres està a l'estany, que està a un quilòmetre, que en 10 minuts hi arribes caminant, i cap imatge que puguem fer nosaltres, cap fotografia, serà comparable a l'experiència pròpia d'anar a les pesqueres i visitar-les per fora, o idealment com aconseguir entrar dins, no? Mm-hmm. Perfecte. Aquesta és una part de l'exposició. Llavors n'hi ha una altra, que ara ho deies, les pesqueres estaven a l'estany, però sí que vosaltres heu portat una pesquera al Museu d'Arder. Expliqueu-nos una mica aquesta idea i com ho vau concebre, i una mica per què la presència d'aquesta pesquera al Museu d'Arder. Una mica va molt lligat a això que estaves comentant, no, tu, Carmen, del fet, diguéssim, de que l'exposició ja està a l'estany, per tant, les pesqueres es poden veure exposades, han estat sempre exposades des que s'han construït, però el que no es pot veure fàcilment és l'interior de les pesqueres, no? I no és veure l'interior de la pesquera com, diguéssim, les parets, sinó és veure l'estany des de les pesqueres, no? A través de les pesqueres, per això una mica també el nom de la pròpia exposició, o sigui, accedir a dintre de la pesquera i, per tant,
confirmar que aquest element que tu estàs veient des de fora no és una escultura, sinó que és una arquitectura i que, per tant, la pots habitar i, per tant, la pots, diguéssim, veure des d'aquest interior i veure des de l'interior cap a l'exterior i al revés, és el que ens interessava més. No? I, per tant, diguéssim, entenguem que l'exposició havia de ser al Museu d'Arder i, havent fins i tot investigat si podíem arribar a posar l'exposició a l'estany a dintre d'una pesquera, però entenguem, diguéssim, que això logísticament era molt més complexa, va ser com vam prendre la decisió de portem-nos nosaltres una pesquera a dintre del museu, facilitem que la gent pugui accedir dintre la pesquera i, per tant, el que han de veure la gent a dintre aquesta pesquera que es trobaran a l'exposició és l'estany. No? O sigui, és el que nosaltres creiem que toca fer quan estàs dintre una pesquera. O sigui, aquesta experiència de veure l'estany emmarcat per unes obertures que totes són diferents i que tenen, diguéssim, els seus, les seves característiques estilístiques que depenen del moment en qual es va fer la pesquera, és el que ens interessava més, segurament. A banda de poder tenir aquesta experiència de veure l'estany des de dins, quan entres en aquesta pesquera, ho comentaves al principi, hi ha en una sèrie d'audiovisuals un diàleg entre gent doncs, que explica les seves vivències, la seva relació amb les pesqueres, que enllaçaria una mica amb aquesta vessant que comentaves al principi de la memòria, no? Sí, correcte. Hi ha diferents converses, hi ha 16 persones tenint 4 converses, i 4 cada vegada, i llavors en aquestes converses ens trobem a vegades que parlen gent que són concessionaris de pesqueres que tenen l'ús privatiu actualment, hi ha gent del món de la cultura, estem els comissaris, hi ha tota una sèrie de gent que va com, tenint una conversa informal entre ells mateixos i parlant de tant històries passades, de com van començar les pesqueres, com s'han viscut les pesqueres, quines activitats s'han fet, però també amb una visió cap al futur, no? Què han d'acabar sent les pesqueres, és a dir, com, tant a nivell com de futur immediat com d'un futur com més llunyà, no? És una reflexió que no és fàcil com decidir què s'han de fer amb aquestes pesqueres i bueno, que està com sobre la taula i d'alguna manera aquesta exposició també torna a posar com aquest tema latent, no? Que és, bueno, és un dels grans temes que molts banyolins es pregunten, què passa amb aquestes pesqueres, no? Si han de continuar tenint com un ús privatiu, si han de ser accessibles, més accessibles a nivell públic, que sense cap mena de dubte segur, però també amb quin ús, no? No és gaire evident, ni amb 20, moltes són molt petites, quin ús se n'ha de fer, fins quin punt té sentit que totes siguin públiques si tampoc s'arriben a fer servir, no? No, que raó en aquest el punt. O sigui, el que nosaltres creiem que té interès és que aquesta exposició vulgui fer entendre a tothom que la va veure que les pesqueres el que necessiten és que siguin habitades, si per una entitat pública o per una entitat privada, però que hi hagi una vida, que hi hagi un ús, perquè si la traiem, diguéssim, li traiem aquest ús, de cop i volta perden la meitat, diguéssim, de la seva essència. No? I sí que, diguéssim, a nivell de l'exposició, aquestes converses, hi ha tota una voluntat també immersiva, o sigui, hi ha un moment que tu entres a la pesquera i el que estàs veient és l'estany. Per tant, el que vam fer juntament amb Frau, que són uns magnífics equip audiovisual, no em sortia la paraula, merci, que ens han ajudat a portar a terme també l'exposició. Juntament amb ells i amb els Enserio hem tingut la sort, i dic sort perquè segurament poca gent poder de Banyoles ha pogut accedir a 14 pesqueres de les 20 que hi ha, que hem pogut accedir. Per tant, a dintre de les pesqueres a l'estany hem pogut gravar frontalment i lateralment per després reproduir aquests vídeos en viu, diguéssim, a la pròpia pesquera. No? Per tant, si veus una piragua que ve de l'esquerra, després la veus passar per davant, després la veus passar a la dreta. No? Fent com aquest joc, que en algun moment, ara quan hem estat dintre l'exposició, és interessant veure els nens com de seguida, diguéssim, juguen, no? Amb el fet de dir-me, ara sortirà per aquí. Però després també amb aquest sentit immersiu, quan hi havia les converses, que és el que comentàvem ara, també la voluntat era de posar la gent al mig de la conversa. No? Per tant, diguéssim, d'aquestes 4 finestres que té la pesquera, apareixen de cada una, diguéssim, un personatge que està parlant, que a més s'està dirigint als que tenen a les altres finestres que estan a davant o a lateral, amb la gent entremig, que d'alguna manera estan enmig d'aquesta conversa, i per tant són partíceps també
d'aquest tema que s'ha de parlar i que s'ha de portar, o sigui, s'ha d'arribar a algun tipus de conclusió, o s'ha de, diguéssim, de posar sobre la taula, i creiem que tothom hi ha de participar, i fins i tot, diguéssim, per aquesta raó, també dintre de les activitats paral·leles, hi ha un col·loqui que està, no recordo ben bé quin dia de gener, en el qual, diguéssim, convidarem a tothom per, en viu, en aquest cas, en l'auditori, poder conversar sobre aquest tema, no? Perfecte, doncs la gent que s'ho miri, que si li interessa, doncs que comenci a posar agendes. Per la meva part, acabo, perquè ens estem quedant sense temps. També us volia preguntar, evidentment, tothom que vagi a l'exposició, de ben segur que aprendrà moltíssimes coses sobre les pesqueres. Però us volia preguntar per la vostra experiència personal. Què us ha aportat, ja sigui des de la vessant personal o des de la vessant laboral com a arquitectes, poder ser comissaris, poder participar d'aquesta exposició? Perquè segur que vosaltres també hi heu après coses. Ja, jo crec que l'exposició, com bé explicaves a l'inici, ha sigut una exposició que hem comissariat no només nosaltres dos, sinó també amb en Marc Riera i amb en Toni Bramont, i també amb una participació molt i molt i molt exhaustiva, i també els donem les gràcies perquè ens han ajudat moltíssim a portar a terme l'exposició, amb els Enseri, amb en Ferran i amb en Miquel. Per tant, l'equip que hem format, juntament també amb els que et comentava abans dels Frau, ha sigut un equip molt bonic, molt pluridisciplinar en aquest cas, arquitectes, arquitectes tècnics, dissenyadors gràfics, gent de l'audiovisual, o sigui, artistes, que ha sigut bonic perquè ens ho hem passat bé. Ens ho hem passat bé perquè el tema era atractiu i tots, diguéssim, ens hi hem bolcat, i per tant no només hem pensat l'exposició i hem pensat com s'havia d'ensenyar, sinó que també hem estat fins a l'últim moment ajudant en el muntatge per tal de, diguéssim, que poguéssim arribar, i l'experiència ha sigut, en aquest cas, doncs, extraordinària, no? Pensem que l'equip que s'ha format, tant de bo properament, en un altre cas, doncs, puguem tornar a repetir amb algun altre tipus d'exposició, amb algun altre tipus d'encàrrec similar. Sí, no sé si volies afegir alguna cosa més, Carmen. No, també, bueno, ha estat com l'experiència aquesta superimmersiva de cop, tot i que ens havíem mirat i remirat el llibre en Noni, no fins al punt de fer com, bueno, una entesa molt més exhaustiva, no? I la possibilitat d'haver accedit a totes aquestes pesqueres, que d'alguna manera sempre hem vist per fora i n'havíem entrat alguna, però ara la possibilitat de posar-les com, bé, en dues o tres setmanes haver entrat a totes aquestes pesqueres, havia entès molt més d'evolució, bueno, no sé, jo d'alguna manera ens ajuda com a posar-les encara més en valor, no? I sí, tenir per acabar, o sigui, això ha sigut gràcies a la gent que sense cap tipus de problema ens han deixat les claus per poder anar nosaltres tranquil·lament en el moment que tocava a gravar, i també evidentment gràcies a la gent que ha vingut en el Teatre Municipal el dia que vam gravar per poder fer aquestes converses. Per tant, ha sigut una exposició que hem comissariat i que hem tingut també gent col·laboradora que ens ha ajudat a fer-la, però a la vegada també hi ha hagut una participació exhaustiva d'altres persones, diguéssim, de Banyoles, que han fet que això sigui possible i que finalment, doncs, l'exposició s'hagi dut a terme. Molt bé, perfecte. Per la meva part està, no sé si volíeu afegir alguna cosa més, fer algun altre agraïment. Bueno, comentar que a part del col·loqui que es du a terme per les pesqueres, hi ha una sèrie d'activitats paral·leles, tant infantils com més d'edat adulta. Es visitaran les pesqueres, es farà un dia un passeig en barca, hi haurà retallables de pesqueres, passaran bastantes coses, i que, bueno, que convidem a tothom a apuntar-se a aquestes activitats. Molt bé, perfecte. Doncs Pau, Carmen, moltíssimes gràcies per venir en representació d'aquest equip multidisciplinar, doncs, que heu ideat i heu parit aquesta exposició, i enhorabona pel resultat final, perquè els que l'hem pogut visitar realment, doncs, ens ha sorprès i ens ha agradat, i des d'aquí, evidentment, animar els que encara no s'hi han acostat que s'hi acostin. Gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs, tenen temps, encara uns mesos, per poder anar tranquil·lament a aquesta exposició al Museu Darder. Com deien en Pau i la Carmen, una exposició que val la pena anar-hi amb temps, amb tranquil·litat, gaudir-la per poder, doncs, aprofundir molt més en aquest element tan singular de l'Estany de Banyoles com són les pesqueres.